Vagas i maleantes és una comèdia divertida que reflexiona sobre el paper de les dones al llarg de la història i especialment des del símil de la dona com a corista. Amb aquest espectacle s'ha posat el punt i final a un festival que busca donar un impuls a muntatges musicals de petit i mitjà format, un gènere que requereix un esforç important per a les companyies i que a la vegada topen amb la dificultat de trobar llocs on exhibir-se. Tothom que pensa en teatre musical pensa en gran format, amb tots els recursos, espectacularitat, purpurina, moltes coses, però hi ha peces com les que hem vist aquests tres dies, que són d'una qualitat artística brutal, que costa que girin, que costa que tinguin un circuit, i són peces creatives que necessiten ser vistes. Però el públic no està molt educat per aquest tipus de peces, i per això va néixer aquest festival. Malgrat tot, és un festival que, mica en mica, s'ha anat fent un lloc en el calendari cultural de la ciutat, i cada vegada són més les persones que se senten atretes per aquest gènere musical. Sempre estem anant a Barcelona a veure grans musicals i grans puestes en escena, i realment amb 5 persones hem vist un musical xulíssim, i el divendres va ser amb 3, i ahir va ser amb 2, vull dir que no podem deixar passar aquestes oportunitats a Reus. Tenim diversos teatres i els hem d'aprofitar. És bastant interessant el que proposen perquè és un teatre musical que no, de petit format, amb una tendència molt cabaretera i també molt de proximitat, en què les actrius parlen molt amb el públic. Llavors sí que és una cosa molt agradable de veure i molt, molt divertida, no?, d'experimentar. M'ha semblat una obra molt fresca, molt actual, i bueno, que té els seus gags i que he disfrutat molt. El festival també ha comptat amb el muntatge Per si no ens tornem a veure, que narra una història de disfresses i identitats falses, i Les dones de Guido Contini, basat en el musical Night.